Bon dia de nou en aquest punt del programa. Saludem el nostre següent convidat, és el senyor Carles Mundó, el conseller de Justícia de la Generalitat. Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvingut a Canal 21 Ebre. Moltes gràcies. Gràcies per ser amb nosaltres. Ha, ha visitat Terres de l'Ebre, ha visitat Tortosa per fer una sèrie de, de visites als, als edificis judicials, també per anunciar l'esperada construcció de, del nou edifici judicial de, de Tortosa. Sí, de fet, aquestes visites eh, són visites que he fet en tots els jutjats del país, en què pràcticament he tingut ja en aquests 12 mesos i una mica més que fa que, que em toca assumir la tasca de conseller de Justícia. I la visita als jutjats de Tortosa eh, estava pendent i estava pendent també de poder venir a anunciar no un bon propòsit eh, ni un desig, sinó de venir a explicar fets, venir a explicar com construirem el nou edifici eh, judicial de Tortosa, que jo soc molt conscient que fa molts anys que el món judicial eh, i el conjunt de la ciutat ens sent a parlar que hi ha hagut moltes promeses però que aquestes no s'havien concretat. Ara algú pot pensar bé, un altre que ens explica el mateix i per això era important que quan féssim l'explicació de com es construirà aquest nou edifici ho féssim a partir d'un fet que és la publicació ja del procés de licitació i adjudicació de la construcció de les obres, cosa que ens ha de permetre ja amb un anunci clar i amb els diners assegurats poder començar aquestes obres abans de l'estiu, cap al mes de juny. Per tant, són 6 milions d'euros d'inversió en un accapament judicial que el que ens ha de permetre és reunir tots els, els jutjats que hi ha a la ciutat de Tortosa, que ara estan dispersos en eh, diferents edificis i alguns molt allunyats dels altres, en un mateix espai eh, i, per tant, en unes millors condicions de treball, doblant la superfície dedicada a jutjats i això segur que eh, s'acabarà traduint en una millor qualitat eh, pels treballadors, pel centenar de treballadors que treballen en els jutjats de Tortosa, eh, però també per als professionals i pels ciutadans en general. Per què ha costat tant? Era un tema només de pressupost? Bé, per diferents raons, perquè hi ha hagut alguna dificultat en relació a la definició del projecte, hi ha hagut alguna dificultat quan eh, s'han trobat restes arqueològiques que ha calgut atendre, eh, hi ha hagut dificultats de pressupost i potser en algun moment s'ha considerat que no era tan prioritari com altres equipaments que puguin també ser necessaris en el conjunt de Catalunya. Per tant, fi, jo crec que ara podríem donar moltes explicacions de per què això ha costat tant. Jo em sento amb la responsabilitat d'explicar de, eh, que quan fa un any vaig assumir la tasca que ara molt de gust i amb tota la dedicació possible estic portant a terme, em vaig comprometre a resoldre aquesta qüestió, una qüestió que l'enteníem com a prioritària, com a necessària perquè millori el funcionament de la justícia a l'àmbit de la ciutat de Tortosa i tot el partit judicial, però també conscient que és una decisió que té efectes més enllà del que és estrictament el servei de justícia, perquè també és important poder ajudar, com està fent el govern de la Generalitat, Generalitat amb altres equipaments eh, poder ajudar a revitalitzar un barri que necessita encara eh, d'un esforç per eh, poder ser un nou eh, centre, un nou, una nova centralitat a la ciutat i per tant eh, no només per l'interès que el té i molt eh, pel servei de justícia sinó pel conjunt de la ciutat poder un, anunciar una inversió eh, que es materialitzarà ja dins d'aquest mateix any 2017 que mentre s'estigui construint ajudarà eh, a crear llocs de treball i que a més a més aconseguirà eh, donar vida en el conjunt del barri, doncs em semblava que el rendiment d'aquesta inversió eh, es podia manifestar en molts altres aspectes, no només en l'administració de justícia, que és, òbviament, del que ens hem d'ocupar en primer terme. Servirà sí, també este nou equipament per a eh, ajudar a, a rebaixar la saturació de l'actual jutjat? Segur que sí que ajudarà que es pugui treballar de, de la millor manera. També haig de dir que els jutjats de Tortosa, en termes generals, no són uns jutjats saturats. És veritat que tenen eh, volums de treball importants, però no hi ha una saturació en els jutjats. Potser el jutjat penal 1, eh, que durant molts anys va haver d'assumir en solitari eh, aquesta part aquesta funció doncs, va acumular algun retard, la posada en funcionament del jutjat 2 ha permet alliberar-ho, però no són jutjats els de Tortosa que tinguin unes càrregues de treball inassumibles, tenen una càrrega de treball molt important, però amb l'estadística a la mà, que jo sé que l'estadística té un punt d'injust perquè sovint darrere d'un número doncs, hi ha una realitat una mica més complexa, però amb l'estadística a la mà eh, el nombre d'assumptes que tenen els jutjats ja està dins dels paràmetres que el Consell del Poder Judicial eh, estableix com a acceptables i per tant eh, el que permetran aquests nous equipaments serà, òbviament, eh, tenir unes millors condicions de treball eh, i tenir unes millors condicions per atendre els ciutadans però també en el cas del nou edifici judicial permetrà implantar el que estem fent i que vam fer just fa un any en posta, la implantació de la nova oficina judicial. És una nova manera d'organitzar el treball dins dels jutjats, intentant centralitzar alguns serveis que de manera aïllada ara es van reproduint, per exemple, en el cas de Tortosa, en els cinc jutjats de primera instància, que ara es fa el mateix per separat cinc vegades, fer serveis comuns que permetin això optimitzar els procediments i tenim acreditat en aquells partits judicials on s'ha implantat la nova oficina judicial que s'escurça el temps de resolució dels assumptes. Per tant, això, juntament amb la millora dels equipaments i juntament amb el procés de digitalització que està vivint el conjunt de l'administració de justícia, jo estic segur que en un termini raonable de temps mirarem enrere i podrem comprovar que l'administració de justícia ha fet un tom i que anem aconseguint de mica en mica anar, anar desmentint allò que sembla ja una cosa normal, que és que la justícia és lenta. Segurament la justícia és molt difícil, que sigui molt ràpida, però segur que és possible, i en això hi dediquem molts esforços, en què no sigui lenta. Mm -hmm. Canviant de tema, eh, hem sentit en els darrers dies que Justícia planteja traslladar d'Arragona eh, interns gran part dels presos de la, la presó modal. Eh, què hi ha de tot plegat? Explicat així, haig de dir que això no, no és correcte. El que planteja el Departament de Justícia és la possibilitat de traslladar els interns de la Model a altres centres penitenciaris. La Model és un centre de de presos preventius i per tant, eh, el que és lògic és que els interns que avui hi ha a la Model estiguin en altres centres molt propers a on estan ara, per tant, al voltant de de Barcelona, al Baix Llobregat, probablement que és eh a tocar de Barcelona. I això què farà? Això farà que hi hagi una, eh, un reordenament del conjunt eh, del sistema penitenciari. Per tant, potser interns que avui eh, estan en algun centre eh, del Baix Llobregat o estan en un centre de Ponent i en canvi tenen elements de proximitat o d'arrelament més propers a Tarragona, es traslladaran a Mas d'Enric. Per tant, no és que els eh, interns de la model vagin a Mas d'Enric, és que el conjunt de places penitenciàries que hi ha a Catalunya permeten que puguem acostumar acostar al màxim eh, als seus llocs de referència, als seus eh, domicilis, als interns. Destacant que en el cas de la presó de Tarragona, de Mas d'Enric, una presó que es va posar en funcionament fa poc més d'un any, el novembre de 2015, és una presó que dels sis mòduls que té, només dos estan en funcionament i, per tant, una presó que va costar 100 milions d'euros, que són moltíssims diners, és poc justificable que estigui per estrenar en bona part, perquè d'aquests sis mòduls que hi ha, n'hi ha dos només que estan en funcionament, quatre que no ho estan, seria segurament una situació incomprensible que no poséssim al servei eh, de la funció penitenciària una presó nova de trinca, mentre tenim altres centres a Catalunya, com la presó model, que està en una situació francament lamentable des del punt de vista de la seva situació arquitectònica i, i constructiva. Per tant, és un replantejament del conjunt dels serveis penitenciaris i, òbviament, la presó de Mas d'Enric, una presó nova de trinca, una presó que està a un terç de la seva capacitat i caben eh, més de mil interns i n'hi ha poc més de 300, és gairebé una irresponsabilitat eh no posar-la en funcionament amb la lògica del conjunt del sistema penitenciari, fet que també permetrà que treballadors que siguin de la zona de Tarragona i que avui estan prestant els seus serveis lluny de casa, eh, també puguin, eh, en la mesura en què totes les peces encaixin, anar-se acostant eh, i que el seu lloc de treball estigui el més a prop de casa possible. Mm -hmm. Tot i així, eh, funcionaris de presons eh, han criticat aquesta gestió de la model i li han, diran, li han demanat fins i tot la dimissió. Bé, jo crec que això forma part de la, de la legítima dialèctica dels representants dels treballadors, però també ha heig de dir, de la mateixa manera que hem escoltat alguns sindicats eh, fent consideracions en contra eh, els mateixos sindicats quan eh, posen la seva mirada, per exemple, al centre de Ponent eh, diuen exactament el contrari i de fet eh, tenim notícia i era notícia en alguns mitjans de comunicació aquests dies, que potser com que no és a Barcelona fa menys soroll i no se sent eh, que reclamen pel centre de Ponent eh, que hi hagi més interns. La presó de Ponent, a Lleida, eh, està ara a la meitat de la seva capacitat. Dèiem que a Tarragona estan a un terç que és com dir que el 70% està buit, eh, ponent la meitat està buida. Eh, per tant, hi ha sindicats de presons que demanen que hi hagi, en el cas de Ponent, el mateix sindicat. De fet, que Barcelona veu malament una cosa, Lleida la veu molt bé. Per tant, jo crec que el que hem de fer és en les properes setmanes i aquest és el compromís que jo he pres també davant del Parlament, explicar de forma completa quines són les decisions que hem de prendre en aquest àmbit i amb tots els elements, jo crec que com tota decisió complexa tindrà alguns elements molt positius, potser tindrà algun element que no es viurà com a positiu, però que potser es pot treballar per eh, compensar-lo, però la nostra responsabilitat és tenir una mirada conjunta, eh, pensant, òbviament, amb els treballadors, pensant, òbviament, amb les famílies, pensant, òbviament, amb els interns, però també pensant en com podem gestionar la cosa pública d'una manera racional. Si en el conjunt de Catalunya eh, tenim places buides de presó, per fortuna, eh? i me n'alegro, i tant de bo n'hi haguessin encara més de buides, però tenim places buides equivalent a la presó de Tarragona, de Lleida i de Figueres, que per fortuna avui no necessitem, seria una irresponsabilitat no posar aquests elements en l'estudi de la situació i no trobar solucions més adequades. D'altra mm -hmm. banda, avui també és notícia un manifest de juristes de Tarragona mm -hmm. en contra del procés independentista. No sé si l'ha pogut doncs, si eh, soc sincer, no, no el conec, però sigui en el sentit que vostè expressa o sigui en el sentit contrari, és ben legítim que tothom expressi les seves opinions. Eh, I al marge d'estar de a favor o de la independència o estar a favor de continuar eh, com fins ara, eh, hi ha una cosa que sí que és un denominador comú que agrupa més del 80% dels ciutadans de Catalunya i així ens ho diuen totes les enquestes, que és la voluntat de poder eh, votar, de poder decidir quin és el futur polític que volem pel nostre país. De poder-ho decidir, sigui per decidir no o sigui per decidir que sí. I per tant, totes les consideracions, totes les aportacions de juristes o de qualsevol altre àmbit, jo les visc en, en, en positiu eh, i com a part del debat, un debat que és necessari, que és necessari que tothom eh, exposi els seus arguments, però des d'un denominador comú que agrupa a la immensa majoria dels ciutadans de Catalunya, que és aquesta voluntat de poder expressar a través del seu vot i a través d'una urna quin futur polític volem. I, per tant, els mateixos que volem votar, sigui per votar sí o sigui per votar no, ens ha de preocupar i molt que hi hagi qui destina tantes energies a voler-ho impedir. I per això eh, crec que, m -m més enllà del sentit d'aquest manifest, que insisteixo, no, no el conec però que em sembla absolutament respectable, eh, més enllà d'aquest eh, desig en un sentit o en un altre, el que és important és que reclamem a la una la voluntat de poder votar, i la voluntat de resoldre políticament una qüestió que és de la política. S'estava judicialitzant la política, ara sembla que es polititza la justícia, també. Eh, jo diria que la justícia està polititzada des de fa molts anys i això no és un eslògan, això són dades perquè al final hem de veure eh, els òrgans de govern dels jutges eh, com es trien i al final quan veiem que els eh, representants dels de, òrgans judicials principals eh, s'elegeixen en votacions que queden 11-9 probablement això no respon al mèrit d'un candidat només perquè si el mèrit fos indiscutible aquestes votacions serien de 20 a 0. Per tant, segur que en l'elecció dels principals representants en els diferents òrgans judicials, no dic en els òrgans de base, que aquí jo no tinc el més mínim dubte que tots els jutges actuen en funció del seu criteri i sense cap interferència, però en el que són els òrgans judicials eh, més importants en què l'elecció depèn eh, d'un consell en què tothom sap eh, si són de color blau o són de color vermell qui els ha posat allà i que acaben decidint els mèrits en votacions de 9 a 11, doncs crec que això és un exemple de com eh, la política també interfereix en la justícia. O el cas més clamorós, eh, i això ho coneixen molt bé els ciutadans, és el cas del Tribunal Constitucional que és un tribunal eh, que no té funció judicial perquè està fora del poder judicial, per tant és un tribunal que no és ben bé un tribunal i els magistrats són membres però no són ben bé magistrats perquè molts d'ells tampoc són de la carrera judicial però aquí sabem que els acaba triant el PP i el PSOE, podríem ara fer-ho més llarg però el resum és aquest, el PP i el PSOE, tothom sap eh, qui els ha posat allà i després veiem situacions tan poc eh, suggerents com és veure que l'actual president del Tribunal Constitucional és una persona que tenia el carnet del Partit Popular o el futur president, o almenys el candidat que es postula per presidir el Tribunal Constitucional és una persona que segur que té molts mèrits en l'àmbit jurídic, però també té altres mèrits. Un dels mèrits que sembla acreditar és haver estat durant 17 anys diputat del Partit Popular els ciutadans que valorin per ells mateixos eh, el grau d'independència que poden tenir aquests òrgans i en tot cas eh, si ens fixem per exemple en l'opinió que l'Eurostat, l'organisme que eh, realitza les estadístiques en el marc de la Unió Europea quan pregunta en els ciutadans de la Unió Europea la percepció d'independència judicial que hi ha en el seu estat en el cas de l'estat espanyol aconsegueix la posició número 28 de 28. Per tant, jo crec que aquí, eh, és evident que la justícia espanyola té un cert problema de credibilitat en el sentit que la gent creu que la justícia està, eh, polititzada i tenim evidències cada dia i la setmana que ve en tindrem un gran exponent amb el judici del 9N, eh, que la política està judicialitzada, que s'evoca els tribunals a donar respostes que mai donaran una sentència no resoldrà una qüestió de naturalesa política han de ser els polítics que sense eludir les seves responsabilitats afrontin la realitat tal com es planteja el nou país la justícia serà diferent, no estarà, no estarà polititzada? En el nou país la justícia ha de ser diferent, no pot estar polititzada i d'això n'hem d'aprendre de les moltes experiències que hi ha en països en què eh, en democràcies eh, consolidades on eh, la separació de poders és sagrada, s'estableixen mecanismes perquè el poder judicial sigui veritablement independent, que no depengui de, eh, les, eh, dels vaivents de les legislatures i que per tant, les persones que estiguin en el seu lloc, en el lloc dels òrgans de govern del poder judicial ho siguin eh, pels seus mèrits i que els temps que estan ocupant això eh, no depengui eh, d'una legislatura, sinó que eh, si tenen mèrits, tindran mèrits avui, tindran mèrits durant tota la seva vida. I, per exemple, un mecanisme eh, que dona independència als eh, responsables del poder judicial és els càrrecs vitalicis. Eh, per tant, la combinació del mèrit i de la independència, perquè no estaran subjectes a l'amenaça d'un canvi, això és el que en molts estats eh, on la separació de poders és un element sagrat, aconsegueix que la gent percebi que efectivament el poder judicial eh, és un poder independent. I això ha d'anar acompanyat no només de l'òrgan de govern, sinó d'una administració de justícia moderna, d'una administració de justícia més àgil, i per això també fem una aposta molt i molt decidida en transformar l'actual administració de justícia en una administració digital, fent servir les eines del segle XXI també al servei d'una administració de justícia, com passa ja en altres administracions, amb l'administració tributària o amb la de salut o amb tantes d'altres, en què les noves tecnologies són una eina al servei de l'administració, cosa que ens ha a fer també tenir una administració eh, més àgil, una administració més propera, eh, una administració en els ciutadans eh, la visquin amb una transparència més gran i per tant és també un motiu i jo crec que n'hi ha molts d'altres eh, per fer un nou país també per fer una administració de justícia eh, exigent eh, i que doni una resposta eficaç i un poder judicial sens dubte independent la justícia en aquest nou país s'ha de fer en català? Com a mínim hi haurà més sentències en català. La justícia, òbviament, s'ha de fer en català, però no cal esperar a ser un nou país per fer-se en català. Ja avui la justícia a Catalunya hauria de ser també en català. I dic també perquè al final, quan ens fixem en les dades, veiem que el darrer any només el 8% de sentències que es van dictar a Catalunya van ser en llengua catalana o el que és el mateix, el 92% de les sentències van ser en llengua castellana. I això no és un problema que ho expliqui que els professionals de la justícia, des dels treballadors de l'administració de justícia o bona part dels jutges o per descomptat els advocats no coneguin la llengua. De fet, tenim acreditat que la immensa majoria dels treballadors d'administració de justícia coneixen el català i són competents en llengua catalana i en canvi no s'acaba utilitzant. Què explica, per tant, això? Segurament explica una inèrcia en què la gent ha entès eh, l'administració de justícia espanyola com eh, un àmbit on el que és millor és utilitzar el castellà. Jo vull confiar que ningú creu que el fet d'utilitzar una llengua o una altra pot tenir eh, efectes en el resultat. Si fos així seria molt greu i, per tant, jo animo els ciutadans a que prenguin eh, consciència de que poden utilitzar amb absoluta normalitat el català a l'àmbit de l'administració de la justícia i tenen tot el dret i l'administració de justícia els ha de poder atendre en aquests termes, però segurament l'arrel la d'aquesta situació injustificable, d'aquest desequilibri, que no el veiem en la majoria d'àmbits de la societat, perquè el català i el castellà conviuen amb un equilibri eh, que la gent accepta amb molta normalitat. No és així en la justícia, que ho explica, eh, un estatus eh, legal molt diferent, mentre que el castellà és una llengua de coneixement obligatori, el català és només una llengua de coneixement voluntari, és un mèrit només i aquest desequilibri legal sens dubte explica en bona mesura la situació d'emergència que viu el català en els nostres jutjats Ja per acabar, què li ha semblat tot l'enrenou a partir de les declaracions del jutge Santi Vidal eh, sobretot centrant-nos en, en esta possible llista este possible llistat de de jutges fins al, al procés. Home, jo m'ha semblat un episodi molt, molt lamentable i en tot cas el senyor Vidal ja ja ha aclarit eh, que responia en aquestes consideracions a opinions seves, no pas a qüestions que estigui portant a terme el, el govern, entre altres coses perquè ell amb el govern no, no hi té cap vinculació, ell era representant eh, d'una cambra, en aquest cas el Senat, però no tenia cap vinculació. I, òbviament, jo, per si algú en té algun dubte, perquè és evident també que hi ha qui ha tingut interès en estirar això com un xiclet i intentant fer creure eh, coses que no són... La única llista de jutges que jo he vist en la vida és la llista de 33 jutges que vulneran eh, el secret del registre dels DNIs de la policia, van veure publicada en un diari assenyalant l'opinió de determinats jutges. Aquesta és l'única llista de jutges que jo he vist. Per tant, que tothom estigui absolutament tranquil que si alguna cosa tenim clara des de les institucions de Catalunya és el respecte a la legalitat i el respecte als ciutadans. I per tant, òbviament tenim un objectiu polític del que mai ens hem amagat. De fet, ens vam presentar a les eleccions i majoritàriament els ciutadans van avalar això, però és evident que hem de fer les coses ben fetes perquè és l'única manera de poder culminar-les amb èxit. D'acord, eh, moltes gràcies senyor Mundó per acompanyar-nos, per, per dedicar-nos aquests minuts a Canal 21 i fes la propera. Que vagi gràcies bé. a vosaltres.